Benvinguts al programa Dia a dia al Cala de Xiver al Cosebre. Recuperem avui de l'arxiu de Canal 56 el reportatge que van fer ara fa uns mesos sobre els treballs d'excavació que el Departament d'Arqueologia de la Diputació de Castelló va fer al castell de Xiver. Treballs que venen fent-se des de fa molts anys per a recuperar una de les senyes d'identitat d'Alcalà de Xiver, com és el seu castell. A tot això cal destacar l'important treball que ha vingut fent l'Ajuntament per a millorar el seu accés, sense oblidar el seu entorn.
dins de les actuacions anuals que la Diputació du a terme al llarg de la província, un dels llocs des que fa molt de temps s'està invertint és en el Castell de Xivert. Tot i que el nostre patrimoni és molt difícil d'actuar, perquè el seu estat sempre està molt afectat pel pas del temps i sempre és molt complicat, no? Treballant en ell, sempre intentem allò que mereix la pena donar-li la rellevància que té que tindre, no? Del Castell de Xivert se van començar les actuacions, des de fa molts anys que s'està treballant en la part superior, i l'actuació que estem duent a terme enguany és un poc finalitzar i, per entendre-nos, adecentar una zona de les més importants del castell. Per tant, enguany el que volíem era acabar d'excavar tots aquests nivells importants pretèrits, dels més antics, estem parlant de pràcticament més de 2.500 anys, quasi 3.000 anys abans dels temps que estem vivint. La nostra intenció era acabar d'excavar aquests nivells, poder documentar-los per a poder publicar-los i donar-li una divulgació per a tot aquell que es pugui interessar per aquests nivells, i al mateix temps volíem donar continuïtat a una sèrie d'actuacions que consistien en, sobretot, consolidar les estructures que quedaven en peu, en el sentit que no se degradaren més i que el visitant que poguera vindre poguera entendre allò que s'estava fent hacia el castell. I aquest és l'únic objectiu que encara priva en les nostres actuacions. Enguany no hem pogut acabar-lo, però l'any que ve segurament podrem acabar de fer les obres que consistiran en la part de la capella i en la part del pati d'armes, que és el que faltarà. La gran sala ja la vam acabar, és una gran sala, els nivells ibèrics també. Els estem separant també un poc per èpoques, o sigui, allí els cobrirem unes graves blanques, com ja se pot veure. Els nivells ibèrics, els nivells del segle VI i VII abans de Crist, ho cobrirem també en una sèrie de graves roges per a diferenciar els diferents moments, però la idea és que el visitant pugui vindre ací, no fer-se mal i poder veure almenys les coses un poc més acabades i poder entendre el lloc on està. Del moment, diguem, més antic, del moment ibèric, inclús preibèric, el que trobem és allò més quotidià, que és la ceràmica, que és el que més abunda. I a banda també hem trobat ferramenta que poden utilitzar. Hem trobat un punxó d'os, fet en os, d'una fauna treballat, cosa que avui en dia també se fa. Després hem trobat també una pedra polida, una pedra que no és una calcària, és un tipus de pedra que se pot treballar i està ben formada en forma de destraleta. Bàsicament això és el que trobem, perquè són ambients domèstics. Hem trobat una gran llar, estem excavant habitacions on la gent vivia, consumia i produïa, i trobem allò que està en consonància amb això. Bàsicament ceràmica, que és el que més se troba. Soc la restauradora encarregada de la consolidació de les estructures que estem consolidant ara en el recinte superior, i bàsicament el que estem intervenint en esta fase és la gran sala que es va excavar en l'anterior fase d'excavacions, i el que hem fet és consolidar les estructures que es van trobar i donar-los una miqueta d'entitat per a que el visitant pugui entendre-les, perquè estaven molt arrasades. En una fase posterior es va desfer este mur tan gran que podeu veure i es conservava solament el solament. Així el que hem fet és alçar-lo perquè es pugui entendre que tot això era una gran sala i estava compartimentada en una de les fases d'ocupació, que és la que es posa al públic, i per a poder s'ha consolidat amb els paviments, els enllosats que es conservaven, i també hem intervingut en la torre, que estava el mur molt assolat
i es conservava el paviment i hem consolidat el mur i el paviment per a que es puga conservar i també per a que el visitant puga gaudir de les restes. Sí, està molt deteriorat, sí. Sobretot els murs estos que en una fase posterior, després de l'ocupació, s'enderroquen per aprofitar els materials en una altra construcció. Per això que estaven totalment arrasats. I quan arribaves així no s'entenia res, perquè pràcticament quedava una filada de pedres. Per això hem hagut d'alçar el mur per a que s'entenguera. Després també, en l'altra fase ja havíem consolidat el que són les estructures ibèriques i també es van consolidar els murs i altres estructures de la darrera fase ibèrica, com un fornet i una base d'un molí. I ara el que s'està fent és cobrint-lo per a aconseguir el nivell original d'aquesta fase i que el visitant també puga gaudir i entendre com funciona aquesta zona en època ibèrica. Sí, sobretot els dies de vent. Però tampoc ha baixat molt la temperatura, que en el nostre cas, com preparem els morters i tal, el principal problema són les temperatures baixes, però no ha baixat molt. El principal problema que hem tingut ha sigut el vent. La veritat és que estem molt satisfets. Ferran i Anna han explicat molt bé tots els treballs que s'estan portant a terme. Com han dit, van començar a finals del 95, se va començar a fer tot el que era la restauració i rehabilitació del castell, en una aposta molt ferma en aquell moment per la Direcció General de Patrimoni i per Diputació, i com han exposat molt bé, ara, el nostre poble té un patrimoni molt ric, nosaltres tenim una aposta molt ferma per recuperar aquest patrimoni i comptem amb l'ajuda de la Diputació, que també està apostant molt fort. Podem veure com el treball que s'ha fet en el que és el castell, en mantindre i rehabilitar les estructures. També s'ha fet un gran treball per lo que era el poblat. Podran veure en les imatges com hi ha moltes casetes, ja se veu el que era el poblat i hi ha casetes completament restaurades, i per a que la gent pugui veure este castell, esta senya d'identitat del nostre poble, ara recentment també una actuació de Diputació, de la Conselleria de Medi Ambient i de l'Ajuntament han fet que el camí siga totalment accessible, en el qual qualsevol cotxe pot pujar, s'ha hormigonat el camí i poden arribar perfectament per a veure aquestes obres, que la veritat estem molt orgullosos del nostre castell i feia falta aquesta aposta que va començar molt de temps. Queda molt per fer encara, però estem satisfets i sabem que ha començat i que cada any s'avança un pas, fins que d'ací uns quants anys, quan siga, per almenys podrem tindre recuperat el castell dels nostres avantpassats. I aquesta és la idea, tenim que la gent, els veïns, la gent del poble el coneguen, puguin disfrutar, i també, ja que el nostre municipi, tant Alcalá com Alcocebre, és un municipi turístic, siga una oferta complementària en aquestes platges, en aquesta natura tan espectacular, tan preciosa que tenim, doncs el patrimoni concretament en aquest moment, en el Castell de Gibert, siga una oferta complementària a tota aquesta rica oferta que té el nostre poble.
L'estació depuradora d'aigües residuals que donarà servei al nucli costaner d'Alcossebre ha iniciat la fase de proves a ple rendiment, que de realitzar-se de manera òptima donarà pas a la recepció de les obres. L'alcalde explica que les instal·lacions estan sent posades a prova durant un període de 3 mesos, per la qual cosa ja està tractant les aigües residuals que es generen al Alcossebre. L'EDAR d'Alcalá de Xivert Alcossebre ha tingut un pressupost de construcció de 17 milions d'euros i dona servei en una primera fase al nucli costaner d'Alcossebre, encara que esté prevista l'ampliació per atendre la demanda de tot el municipi.
La prolongació de l'avinguda de Castellón al Cosebre podria estar oberta al tràfic a principis del mes de juliol. Segons va poder constatar en la seva visita a les obres l'alcalde d'Alcalá de Xivert al Cosebre, Francisco Juan Mars. Segons ha explicat el primer edil, l'obertura d'aquest vial permetrà descongestionar el tràfic en el nucli costaner, de manera que els turistes o residents que vulguin accedir a la zona de la urbanització Les Fonts podran fer-ho directament sense haver de passar pel centre del casc urbà. Les obres es realitzen al llarg de 420 metres, amb un pressupost de 300.000 euros, en els quals es crearan voreres de 3,5 metres d'ample i un vial de 5 metres d'ample. L'asfaltat del vial podria començar en breu, així com la instal·lació de les voreres després d'haver finalitzat l'anivellat i compactat de la superfície.